Hola, veus, tot i que la corba de contagis no para d'augmentar dia rere dia, encara continua havent-hi persones irresponsables i insolidàries que no respecten les mesures per lluitar contra la pandèmia. La matinada de diumenge, la Guàrdia Urbana de Lleida va sorprendre 15 persones celebrant una festa a l'antic local del Mercat de la Mariola, al carrer Venus. Els agents es van desplaçar cap al lloc cap a les 2 de la matinada i van denunciar el responsable de la festa, un veí de Lleida de 21 anys, i també a la resta de participants per incomplir les mesures de prevenció contra la Covid-19. Això no és tot. El mateix diumenge a la nit, la policia local de Lleida també va sorprendre dos grups de 7 persones celebrant festes en pisos de la capital del Segrià, una al carrer Templers i l'altra al carrer Príncep de Viana. En ambdues festes van denunciar els responsables dels habitatges de 31 i 18 anys respectivament per ocasionar molèsties al veïnat i per l'incompliment de les mesures sanitàries. Precisament per lluitar contra aquestes festes clandestines i reduir els botellons, el Procicat ha aprovat aquest dilluns el tancament de les botigues 24 hores entre les 10 de la nit i les 7 del matí. Les irresponsabilitats no només es donen a les festes a pisos, sinó també a bars. Diumenge, la Guàrdia Urbana va denunciar el responsable d'un bar a l'Avinguda de València després de trobar 3 persones a l'interior consumint begudes i sense mascareta. I dissabte a la nit, els Mossos d'Esquadra van denunciar 8 persones en un bar situat al carrer Comtes d'Urgell, que estava obert al públic. Els actes irresponsables d'aquest cap de setmana no només s'han produït a Lleida Ciutat. La policia local de Mollerussa va intervenir la matinada de diumenge en una festa il·legal al Parc de la Serra, on es van identificar un total de 18 persones, la majoria veïns de la capital del Pla d'Urgell, tot i que 6 eren d'altres localitats. Els agents van sancionar 15 d'aquestes persones per no dur la mascareta, 8 per incomplir la prohibició de fer trobades de més de 6 persones, 4 per desobediència a l'autoritat i 4 més per consum d'alcohol a la via pública. A tot això, les dades de la Covid-19 a Lleida són preocupants, i és que el risc de rebrot continua disparat i arriba als 477 punts, 37 més que el dia anterior. Fins a la data, hi ha 13.971 casos confirmats de coronavirus a la regió sanitària del Pla de Lleida, el que representa 179 contagis més que en el balanç anterior. El municipi de Preixens, a la Noguera, és un dels que té el risc de rebrot més alt de Catalunya, amb gairebé 8.000 punts. Tot i això, en municipis petits com aquest, de 432 habitants, les dades queden distorsionades. L'Hospital Arnau de Vilanova ja ha reobert una segona planta per pacients Covid, mentre segueixen avançant les obres del nou espai polivalent que s'està construint al seu costat per poder augmentar la capacitat assistencial. La intenció és que aquest equipament estigui enllestit a finals d'aquest any. I acabem dient-vos que la Paeria ha alertat que tancarà els mercadets municipals si no respecten les restriccions sanitàries per la Covid-19. Ha avisat arran de les queixes per les llargues cues que s'han registrat aquest dissabte per accedir al mercadet del barri nord de Lleida. Això és tot, gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus a les xarxes socials de la Veu de Lleida. Fins aviat!